Bon dia, família. Avui farem un vídeo amb una persona que pot presumir d'haver estat nominada als Premis Feroz, entre moltes d'altres coses, i això em fa molta il·lusió. I a més em fa molta il·lusió perquè acabo de començar a veure una sèrie teva, ens anem acostant, així et veuré la cara. I estic absolutament enganxat, soc totalment addicte, i és la Celeste, oi? Sí. És la Clara Sanz, farem un dia a la vida d'una actriu. Estem prenent el Beroca, la droga dels actors. Doncs estem aquí a la Beckett perquè tinc funció. Ens atropellaran. Ens atropellaran pel carrer. Veurem una mica com assaja, veurem com, bueno, que els rituals que tenen els actors. Flipareu una mica perquè no som una companyia molt a l'uso, la veritat. Vale, sou raros, no? Com que els actors grans diran, aquests joves què fan? Aquests friquis, no? Aquests friquis què fan? M'encanta, m'encanta. Pues som-hi, anem a la Beckett i a veure què hi ha per dintre. M'ensenyes una mica. Perfecte. Hem arriscat la nostra vida una mica. Sí, però jo espero que el plànol des de lluny ho valgui. Home, anem a dir hola, vale? Està tothom visible? Es pot dir hola? Hola, família. Hola. Què tal? Soc el Guillem. Estem gravant, perdoneu aquest atracament. I què esteu fent vosaltres? Una mica de prèvia. Ara mateix un cafè i una mica de berenar. A mi se m'havia dit que arribàveu a les 7, Bueno, o sigui, Això és camerino, entenc, no? Això és camerino, i és un camerino compartit, i aleshores cadascú s'ha agafat com el seu lloc. Aquest és el meu lloc i hi ha com moltes coses de malalties. Sí, tos. Molta important. tos. És que de sobte tenir un atac de tos deu ser el pitjor. És terrible. Tenim Beroca. Què és Beroca? Beroca és la nova droga dels actors. Això m'interessa molt. Però que és una droga de farmàcia, vull dir, no és res raro. I és per? I et dona com molta vitamina i molta energia. Quan tens un dia així de bajón... És un xute. Sí, és com un vitamines d'aquestes... Tinc ganes de prendre-me-les fort, però... Després, si vols, et dono una. Un berocazo. Bueno, anem a mirar a veure si ens deixen pujar a la sala d'assaig. Mira, la Sandra fa una cosa bastant curiosa. Per la veu? Estic escalfant la veu. Bufo i faig bombolletes. Per què? Perquè m'ho va dir una logopeda i jo m'ho vaig creure. Em feu una mica de FOMO, tio, els actors allà tots junts. És que és bastant divertit, Passa molt al teatre. O sigui, quan fas audiovisual no passa tant, però clar, a teatre pensa que hem estat assajant un mes i mig, 2, cada dia. Clar, us heu de fer amics. 6 hores al dia. Ens hem de fer amics. Clar, i després deu passar l'efecto campamentos. No, 100%. És devastada, no? És terrible. Trencament de... No, jo l'últim dia aquí estaré plorant tot el dia. Bueno, què ens estàs ensenyant ara? Vale, anem a entrar a la sala d'assaig de la sala Beckett. Ui, que m'han dit que estava oberta. Això és la sala d'assaig, ara Vale, mateix. això és la sala d'assaig. La tenim tancada. Jo sóc actor nou. Què em fas? Vale. Què faig? Si hagués de fer com un càsting, per exemple, no? Com per una obra. Vale, em fas un càsting. Et faig un càsting, vale? Boníssim. M'has d'explicar una anècdota Val? que t'hagi fet molta vergonya, un moment que t'hagi fet molta vergonya. Vale, l'explicaré i el tinc al cap. Vale, perfecte. Doncs, mira, vaig a seure com una directora. Fa relativament poc, molt poc, Vale. És a dir, ja tenia 25 anys, Vale. i jo vaig anar-me'n a dormir un dia normal en el qual havia pres per sopar sopa. Vale. Estava dormint tan tranquil·lament, plàcidament. Jo sóc un nen, era un nen de petit que em pixava al llit Vale. bastant sovint. Vale. Llavors jo tinc com una mica el trauma aquest de nen que anava de colònies i es pixava al llit i ho havia d'amagar. Vale. I és un trauma superat, en teoria. Doncs aquella nit vaig menjar sopa i de sobte estava en un somni fabulós on jo estava tenint molt pipi. En el somni vaig pixar i jo, amb 25 anys, Guillem Tarrés, em vaig pixar a sobre. No! I em vaig llevar, que estava tot el pantaló pixat, tot el llençol pixat. Eren les 5 del matí, vaig haver de treure en pantaló com un altre cop amb el trauma dels 10 anys. Dios, molt bé, increïble. Aquesta és la meva anècdota vergonyosa. Xulíssim, molt bé. I ara, si féssim un text amb això, doncs hauríem com de pensar, vale, quines són les 3 parts importants, no? Com d'introducció, nus, desenllaç. Podem entrar en el nus com el trauma i de sobte com agafar les emocions que vas sentir en aquell moment i aleshores fer una peça, saps? Uau, boníssim. Això seria guai. Bueno, família, ara ja sabeu que jo em vaig pixar al llit. Ho havia de reconèixer. Aquest sóc jo també. Ja està. Un dia a la seva vida. 25 anys, tio. Un dia a la vida del Guillem. Va ser molt trist. Hòstia, que heavy. Però bueno. Pobret. Tito mai havia arribat tan aviat,
Això és una mica un dia a la vida. Què has fet aquest matí? Per saber una mica... Doncs avui al matí m'he despertat en plan a les 10 o així, perquè ahir vam tenir funció i com acabem tard necessito com dormir bastant. He fet gestions al matí, he fet una mica de calendari perquè m'ha sortit... després de fer això tinc una sèrie i aleshores estic veient com fer-ho i bueno... I la sèrie se sap, es pot dir... S'ha filtrat alguna notícia, aleshores potser ho podria dir, però en veritat millor no. Això sortirà cap al març, jo crec, vull dir... Doncs igual ja s'ha dit. Doncs és una sèrie per Netflix, és un thriller i és amb i s'estan acabant de confirmar el reparto i pinta bastant guai. Hola, quina il·lusió. Pinta bastant guai, sí. Creus que té alguna cosa a veure el tema d'haver fet ja sèries, o sigui, d'estar premiada? Bueno, dels premis no ho sé perquè jo això si vaig fer el càsting al novembre. Vale, llavors. O sigui, com que no havia sortit la nominació ni res, però sí que és veritat que sento que amb Celeste, per exemple, que és una sèrie de Movistar, amb la Carmen Machi, que ha sigut com bastant vista, si noto que hi ha un altre com aproximament cap a mi una mica. Sí. De fet, també m'he començat com a separar les meves seqüències de la sèrie perquè he de començar a estudiar, perquè clar... Això és un tema que em posaria dels nervis. És molt heavy perquè clar, jo era com molt empollona al col·le. Vale. I aleshores el meu pare sempre em deia com no, però no has de ser actriu, has de fer, no sé, dret o així tal, perquè amb el que t'agrada estudiar, no? I he pensat que he escollit la millor professió perquè em passaré tota la meva vida estudiant. Clar, o sigui, que ser bon estudiant és clau. Literalment tota la meva vida estudiant. Moment maquillatge. Moment maquillatge. En aquest cas t'ho fas tu. M'ho faig jo, o sigui, al teatre normalment t'ho fas tu. Pels que vulguin ser actrius o actors, que sàpiguen que s'han de saber maquillar. Totalment. A veure, també és veritat que jo, per exemple, em maquillo avui perquè tinc una cara de regla que no me l'aguanto, però... No et maquilles normalment? Sí, però no gaire. O sigui, com no és el moment... Aquesta hora no necessita molt maquillatge, que diguem, saps? O sigui, com no és una cosa que construeixi molt el personatge, saps? Sí. Jo feia ballet, la meva mare m'apunta a ballet perquè jo ballava molt a casa meva, i una mica a ballet la meva profe va veure com que més enllà de ballar com, bueno, no feia el tonto però com que ho sentia tot molt, no? Com en plan de sota s'havia de fer així, jo ja estava com dramàtica, saps? I aleshores van dir com, ai, és que igual l'hem d'apuntar a teatre aquesta nena. Sí, vas començar superdora. Superdora. És que tens actua dintre. Sí, és que no. Si ho has fet des dels 6... Ja. I també ets model, no? Jo vaig veure que tenies info i que posava allò de que vas començar de ballarina i que eres actriu i model. Sí, bueno, el de model ha sigut una cosa com una mica... Vaig fer una sèrie que es diu Cardo, que és molt xula, que si la voleu veure està... L'he començada, però s'ha de pagar el segon capítol i n'he pagat. Està pagat el segon capítol? Crec que sí. Ai, quin pal. Doncs vaig fer aquesta sèrie i va ser el primer que jo vaig fer, que fa com 4 anys, i a través d'aquesta sèrie no sé què va passar, que de sobte em van començar a dir que si volia fer fotos, tal, no sé què, vaig dir que sí, i com quan faig de model no m'he de preocupar de res, o sigui, realment ve el fotògraf, ets tu. M'han agafat pel que soc, vull dir, no tengo que hacer nada, no he de demostrar res, i m'ho passo molt bé, aleshores és com que durant un rato m'ha agradat bastant, sí. Home, és que ojalà em diguessin de ser de model de sobte. És que també potser ens pensem que és més, vull dir, jo com a mínim segurament és més complicat del que... O sigui, a veure, és més difícil perquè realment és com que t'estan jutjant la teva imatge tota l'estona. O sigui, com has de tenir una feina feta del teu cos, de l'acceptació i tal. Però com jo ja l'havia fet, doncs vaig allà i penso, bueno, és que si no em voleu a mi és que us heu equivocat de foto. Clar. Jo no he canviat de la foto que vau veure a la foto que esteu veient. Doncs bueno, jo crec que podem anar cap allà, si voleu. Estem maquillades, a veure? Uau, fabulosa. A veure, m'he posat purpurinetes i ja està. Bueno, jo ja estic sentint crits, juerga... Heu vingut a veure la companyia més loca. Quina puta enveja em fa dels actors, tio. Bueno, això és un escalfament d'actors. Bon dia, la Sandra, és entrenadora professional. 7 minuts de planxa. Ahora... No puc més jo ja, no és conya. Es queden 6 minuts 20. Família, on m'he posat, família? Com trobo bé? Ni a la Wii em fan fer això, tio. Canvi, no? Canvi? Esteu malalts. Estem malalts al cap. Sembla conya. Fa 2 dies estàvem amb un pilot, després amb el Jordi Basté i de sobte aquí, a la Beckett, amb la Clara Sanz, rebentant-me com si fos això CrossFit, tio. Ja, és que no pensaves això, no t'ho pensaves. Quan queda? Tu esperes per la família que faré d'actor. Com has vist molt d'actor? Ai, ho he posat a propòsit. 5, 6, 7 i...
I què té a veure això amb Titanic? Ah, el peu es canvia. Ja està. Molt bé. Això ho feu sempre, també? Molta tonteria avui veig aquí, Vale, i ara amb la llengua fora, amb la punteta, fem cercles cap a la dreta. I fem besitos. I somriure. Que guapo. Ai, malalts. Un altre cop. Ai. Uah, pur rap, Molt eh? bé. Yeah. Sí, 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 Perdona. Hòstia, Uah. estem a Brasília. De sobte sí. Rio de Janeiro. Això és en honor a Chelis Quinza, que l'any passat ens feia aquest escalfament, eh? I anirem al cel. Queda genial amb aquesta cançó. sí, bueno, és que tot això. Ja han sortit a Brasil ara, crec. Vale, Guillem, proposa un pas. Hòstia, que complicat, això. Jo soc molt típic de... Vale, bueno, està molt bé. Puc anar canviant? Sí. Molt bé. Això és molt d'actors, com seguir-se. Verda, 3, 2, 1, sardana. Ja s'ha acabat la No sé cançó. jugar. No sé jugar a la sardana. I ja! Molt bé. De sobte avui sector, Ja, és que Joder, està tio. diver, és que està diver. Està bastant diver. I això m'ho poso aquí perquè estigui més a prop. Sí, Vale. sí. I ja està, i anem cap al camerino. I jo crec que ara serà el moment de canviar-se. Vale, mira, he suat, tio. Home, és que ser actor és això, eh? Sector és fantàstic. Ara ens canviarem, i aleshores si voleu us avisem com Vale, sí. quan fem l'últim ritual. Vale, i ja anem a dintre. Que guai, tio, m'has Vale, fet que bé. superfeliç, tio. Que guai. M'ho he passat molt bé. Que bé. Bueno, família, ens estem prenent el Beroca, la droga dels actors. Chupito, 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 chupito. És que això et pujarà, eh? Sí? Ui. Som-hi. Salut. La droga dels actors. Beroca. En realitat és com si et prenessis com un xute de vitamines. M'ha obligat la Clara. L'he obligat, Mama, l'he obligat. M'ha obligat la Clara. L'he obligat a prendre un Beroca perquè ha d'experimentar la sensació de tenir poca energia i de sobte, Chupito pam, d'energia. Berocazo. M'ha dit que els passos que fa abans és rentar-se les dents, que ja se les ha rentat, Beroca, el càntic, bueno, El ara ho veurem. càntic, I ara ho veurem. i si tinc pipi, pipi també, perquè si no em fa por com Això té. tenir pipi a la funció. Està ben fent els càntics. Tu deixa't portar. Deixa't portar, Guillem. Ens estem posant colònia, ara? I ara farem així. Això ens obre el cervell. Hòstia, s'obre! Hola! I després de la pastilla que ens hem... Exacte, tu avui sortiràs volant. Sortiràs volant. Rosa d'abril, morena de la serra, miudinho, miudinho. Himne gallec. Molta merda a tots, que vagi molt Moltes bé. gràcies. Sou els millors. M'heu fet molt feliç. I Molta disfruteu sort. molt la funció.